Bé, bona tarda a tothom. Molt honorable president Puigdemont, molt honorable presidenta Forcadell, excel·lentíssima alcaldessa Colau, honorables consellers Romeva, Vila i Mateu, president Montilla, autoritats, juntes d'Òmnium, president Porta, president Torra, socis i amics i amigues tots. Sigueu benvinguts i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia tan especial per nosaltres. Primer de tot, felicitar ben fort a la persona que avui homenatgem. Un jurat independent va triar de distingir els mèrits de Maria Antònia Oliver per la seva extensa i fructífera trajectòria literària i pel seu ferm compromís amb la cultura i el país, amb els països catalans. Maria Antònia, felicitats de tot cor. Des que aquest premi es va instituir l'any 69, la Maria Antònia Oliver és només la quarta dona a qui s'otorga aquest reconeixement. I ho heu sentit bé, hem dit només la quarta dona expressament, perquè és evident que la representació és molt potent, amb Rodoreda, Abelló, Pàmies, però és del tot injust per la manca de reconeixement a totes les altres nostres intel·lectuals. Tenim un deute amb aquestes intel·lectuals del país i no és una qüestió de solidaritat, sinó de responsabilitat vers un greuge que es reprodueix sistemàticament i massa sovint a la nostra societat. És sabut per tothom la força amb què la Maria Antònia combina la lletra amb la idea. Aquest instint per captar l'essència de les coses l'ha dotat sempre d'aquestes temàtiques que són actuals encara que passin els anys. El xoc entre la Mallorca rural i la del turisme massiu, l'especulació, l'ecologia, la violència de gènere o la corrupció, també vigents. Per cert, no patiu, veureu que la Maria Antònia s'ha trencat el braç, però ens ha promès que tornarà a escriure i jo us prometo que és una dona molt forta i molt valenta i, de veritat, aviat ens deleitarà amb una nova obra. Per segon any consecutiu, aquesta nit, homenatgem una persona de Mallorca, la Maria Antònia, que pren el relleu a un altre premi d'honor també de Mallorca, el lingüista Joan Beny. De fet, l'aportació de Mallorca al premi d'honor és inqüestionable, amb personalitats com Borja Moll, el pare Massot, Porcel, Villan Gómez o Llompar. No ens deixarem mai empetitir el país de països. Celebrem que els canvis polítics a les Illes Balears i al País Valencià hagin permès recuperar els llaços trencats. La nostra visita al Consolat de Mar amb la presidenta Armengol i la Maria Antònia és un fet que ens omple d'autoestima, ens va fer molta il·lusió. Les noves reincorporacions a l'Institut Ramon Llull ens omplen d'esperança. Estem decidits a tornar a posar la cultura a l'eix central de la nostra vida pública, perquè tal com ens recordava l'amic comú Vicenç Villatoro, és literatura catalana, tota aquella literatura que s'escriu en català en qualsevol racó de món. I és cultura catalana, tota aquella cultura, es faci com es faci, però que es faci en terra catalana. El Premi d'Honor és també un reconeixement a la cultura, perquè un país lliure no és possible sense l'aportació de la cultura, d'una cultura diversa, rica, valenta i transgressora, una cultura que sigui viva i que ens miri al futur i ens arribi a portar tots els conciutadans per poder compartir. Una cultura que ens cohesiona com a poble i ens fa precisament lliures, també de pensament, com la nostra homenatjada d'avui. Catalunya és un país forjat gràcies a l'esforç de molta gent anònima i aprofitem avui l'ocasió per reivindicar el paper de milers de pares i mares que no tenien o no tenen el català com a llengua pròpia, però que també se l'han fet seva. Gràcies a ells, el model d'escola catalana continua sent un dels béns més preuats que tenim com a país, com a societat. Un gran consens de país, que va néixer el 1983, no gaire lluny d'aquí Santa Coloma de Gramenet. Jo mateix sóc fill de pare badaloní i mare murciana, i gràcies a l'esforç de molts pares com els meus i a l'èxit d'aquest model educatiu, hem pogut créixer com a persones i professionalment, sense cap renúncia i en plena igualtat, perquè la nostra és una societat que pregunta molt poc sobre els orígens i, en canvi, ens ho proposa tot sobre el destí. El progrés del país ha anat sempre lligat a les lluites compartides, contra el feixisme, contra el franquisme, les lluites veïnals, per la insubmissió a l'exèrcit, per aturar la guerra o per aturar els desnonaments o el 15M,
o les massives manifestacions pel dret a decidir i la independència, el moviment més democràtic d'Europa dels darrers anys, i fem bé de no oblidar-ho. Som a les portes d'un procés constituent que ens esperona i ens brinda una oportunitat única per definir col·lectivament com volem ser com a poble, una segona oportunitat. Aprofitem-ho i sentim-nos afortunats, és una gran sort, perquè no tots els ciutadans del món tenen aquesta possibilitat, i nosaltres la tenim. Som al costat de les nostres institucions, del Parlament, del Govern i de tots els ajuntaments de Catalunya. Estem convençuts, estem molt convençuts, que els nostres representants polítics sabran vèncer qualsevol desconfiança. Actuar amb el sentit d'estat que el moment històric ens reclama a tots, complir els acords i seguir avançant amb el full de ruta cap a la creació de la República Catalana. I tenim tots moltes esperances. Qualsevol altre desenllaç seria una deslleialtat al poble de Catalunya i insistim, no volem i no podem dubtar dels nostres representants polítics. Us tenim confiança, us apreciem, us estimem i seguim esperançats en que tot anirà bé. Sí, tot anirà bé. No ens podem fallar i no ens podeu fallar. I no ens podeu fallar perquè vivim encara una situació econòmica precària que afecta molts dels nostres conciutadans i que només podem revertir amb la independència com a instrument. No ens deixem enganyar. 21 de les darreres 25 lleis suspeses pel Tribunal Constitucional no tenen res a veure amb banderes ni amb processos sobiranistes. Retallen drets bàsics, lleis socials i diners destinats al servei públic. Tombar mesures per fer front a la pobresa energètica o l'emergència habitacional demostra que aquest estat ha renunciat a defensar els interessos dels ciutadans de Catalunya. Votin el que votin i parlin el que parlin. I això és un atac frontal a allò que sempre han volgut preservar, la nostra cohesió com a poble. El 80% dels catalans donem suport a un referèndum i no hi renunciem, no hi renunciarem mai perquè som demòcrates, però no permetrem cap intent de convertir aquesta aspiració en un esquer enganyós. A les eleccions del 26 de juny hem de reiterar la voluntat de canvi, la solidesa del suport a la independència i al referèndum d'autodeterminació de Catalunya. Ens hi juguem molt. Ens agrada recordar també a Òmnium, que venim de lluny, que som una entitat fundada el 1961 per 5 empresaris valents, generosos i, en certa manera, també visionaris, perquè van ambicionar que la llengua i cultura catalanes, com a instrument bàsic per la cohesió social del nostre poble, fossin allò que ens vertebraria com a nació. I a fe de Déu que era un moment complicat i semblava que tot seria impossible, però van començar a fer, a compartir, a construir, i això és el que fem en aquest poble. I després de 55 anys i gairebé amb 60.000 socis, som fidels al que sempre hem fet, compartir entre iguals i somiar, i seguir treballant per ampliar aquest imaginari col·lectiu de país, sense deixar-nos mai ningú pel camí. Venim de lluny, dèiem, i tenim memòria. La nostra seu fou clausurada per ordre governativa del 63 al 67, com a represàlia a les declaracions de l'abat Escarré Le Monde, però aleshores no ens vam arronsar contra el franquisme ni contra el feixisme, i no ho farem ara tampoc. Per això volem ser encara més socis, perquè Òmnium existeix gràcies a la voluntarietat, i també gràcies als socis, d'una societat civil organitzada que és capaç d'encarar aquest tram decisiu que ens queda cap a l'estat propi, sense dilacions ni vacil·lacions, però amb serenor i amb enteresa. I no, no deixem que ens robin l'optimisme. Us demaneu que tinguem present que no és hora de defallir. Caldrà tornar a mobilitzar-nos i hem d'estar preparats per saber guanyar. Guanyar pel bé més preuat que pot tenir qualsevol individu o qualsevol comunitat, la llibertat. Som els fills dels obrers, que amb el seu esforç han ajudat a pujar aquest país i que van aprendre a llegir Martí i Pol a les fàbriques, però també som els empresaris honestos, que mantenim cada dia perquè tots i totes, des de la pluralitat, fem un sol poble. I seguirem treballant per una societat més justa, que ningú s'enganyi. Més justa vol dir que garanteix la igualtat d'oportunitats per a tothom, i sigui capaç de redistribuir molt millor la riquesa. Som els fills de Candel, som els fills de Fuster i de Pedrolo, de l'Último de la Fila o de l'Adrià Puntí, de la Víctor Català, de la Maria Mercè Marçal i també de la Maria Antònia, també. I que tot el món ho sàpiga, que no pensem renunciar a ningú i que no pensem renunciar a res.
Llegiu la Maria Antònia, que ho passareu bé, i a més hi trobareu totes aquestes lluites compartides. Dels dies no històrics, dels dies de cada dia, dels dies en què tots plegats ens fem tanta falta els uns als altres, perquè és així, dia a dia, vivint el present, com s'escriu la història, aquesta història dels dies no històrics. Ella, la Maria Antònia, també reflecteix la voluntat de compartir amb tothom i arreu la cultura que germana els països catalans. Avui, que també tenim aquí els companys de la Federació Llull, Joan Francesc Mira i Jaume Mateu, gràcies per ser-hi sempre. Us estimem. I ja acabo. Hem sentit dir en alguna ocasió a la Maria Antònia que ella era el món per escriure i només en tenia el món escrivint. I fa poques setmanes, en una tertúlia a l'Espai Mallorca amb la Clàudia Pujol, li preguntàvem si creia que havia entès el món. I la resposta va ser tan contundent com pragmàtica, perquè ens deia que no, que encara no, però que li semblava que no l'entendria mai, però que tot i així, i tot i no entendre'l, me l'estimi igual. Doncs això, Maria Antònia, estimem-nos, estimem-nos fort i molt, que tot això és molt bonic, diem també recordant a la Muriel. I avui, afegim amb més força que mai, perseverem, que som a punt de guanyar. Moltes gràcies, visca la cultura i visca Catalunya. Vaig néixer a Manacor el 4 de desembre de 1946, de bon matí, quan els soldats anaven o tornaven de fer instrucció. Vaig néixer a Cameva, com s'estilava en aquell temps, i ara es torna a posar de moda. Es pot dir que vaig tenir una infància feliç, amb jocs, amb l'amor de 6 germanes de mon pare i d'un germà, del padrí i de 2 oncles avis. I també amb l'angoixa dels malsons, amb el terror de la mort i de la justícia implacable de l'ull de Déu que m'explicaven les monges, i amb l'angúnia de les paraules mig dites o silenciades davant meu, i el deler de saber què significaven. M'agradaven els miralls, sobretot els del rober dels meus pares, on m'hi veia reflectida fins a l'infinit, i aleshores em desconeixia. També m'agradava passar els estius en esport de Manacor. Eren uns estius magnífics, de llibertat gairebé absoluta, gairebé. A vegades no me deixaven sortir. Però vaig ser una nina molt bona nina, la que guardava tota la dolenteria per quan fos més gran. Em vaig enamorar per primer cop als 6 anys. Però això no ho explicava als pares, com els infants d'ara, perquè m'haurien renyat, on s'has vist mai tan petita? L'adolescència la vaig passar entre crisis religioses i premenstruals, amb grans a la cara i amb un cos que no m'agradava ni gota. Llegia de tot i a tot drap, en castellà, i somiava que seria artista de cine, ballarina o hostessa d'avió. Però els pares no em volien sentir ni parlar perquè les hostesses eren putes. Mon pare me va dir que havia d'estudiar el que podia fer més servei al meu home. O sigui, comptabilitat, mecanografia i francès. Que estudiar batxiller era una bestiesa per una dona. I jo me'l vaig creure. Fins que als 17 anys vaig fer, jo tota soleta, ingrés primer, segon i tercer. Llavors mon pare me va deixar anar a l'institut. Thank you.
perdoneu que faig tard, ai, que m'he despistat molt, perdoneu, ai, quin greu que me sap, perdoneu, les meves disculpes, però és que aquesta ciutat és tan gran i tan caòtica. Mareta meva, quina gentada, m'apareix que mai havia vist tanta gent junta, quin goig. A sa madona li farà molta il·lusió. Ai, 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 però és que no m'he ni presentat. Jo som na Lluna i encara que no vos aparesqui, som una gossa. Sí, ja ho sé, que els cans no xerram, si més no, en aquesta trista vida dels humans, però en els llibres sí. A sa madona li agrada convertir-nos de tant en tant en personatge. Mos deixa treure el nas per les seves històries i viure vides que no han viscut o reviure-les. A mi encara no m'ha tret a cap novel·la, però ara que no para d'escriure estic segura que ho farà, perquè si no me posaré gelosa. Les curses que m'han precedit, elles ja han sortit en els llibres. Na Blanqueta, na Mel i na Estel ja són famoses. I a mi me faria molta il·lusió també ser-ho. Doña Maria s'acostava, s'acostava al ventall que no feia vent, però complia la mà d'arbres de fulles grosses, grogues, daurades, dolces, omplien la mà de Doña Maria, que s'acostava pel carrer Antonio Durán, F.E. de Montcarrà. S'acostava amb un pas compassat de cames tortes i un ventall de veu reboua, tec, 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 damunt del pit de Doña Maria, tzet. Es trencava amb la llatinesa del ventall bo, de senyora fi, fina, grossa, gros, transparent, de tan fi, de tan lleuger. No com el meu, d'anar a missa als estius, petit, petita, de fusta sense envernissar, que quan intentava menjar-lo com feia Doña Maria, que tenia les cames tortes i un caminar molt senyor, senyora, i venia de missa amb el vel senyor de senyora damunt els cabells blancs pentinats de perruquera de cada dia, i el ventall de fulles de tardor brodades feia trec, tec, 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 feia crec, crec, crec damunt el meu pit pla i sacsejat per les meves mans, que volien imitar les de Doña Maria, que el tancava amb un gest imperceptible. S'encallava a la meitat i les barnilles es pategaven. No era el finíssim, lleugeríssim, tac, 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 de Doña Maria, que venia de Ciutat de Montcarrà. Jo conec bé sa madona. Mos passam moltes hores juntes i a les hores baixes m'atreu a passejar pels carrers de Viniali. De sa seva vida actual vos ho podria contar tot. En a quina hora s'aixeca, quan se'n va a dormir, les seves manies i també els seus somnis. Sa madona xerra molt en jo. Me conta els seus secrets. Però jo som una gossa discreta i no els vos pens explicar. I menys aquí, davant tanta de gent. Jo només fa 7 anys que conec sa madona i dels seus anys de joventut en sé ben poca cosa, però hi ha una colla d'amics que vos en poden explicar moltes històries d'aquells anys. A l'institut vàrem tenir molta sort, vam tenir uns professors molt bons que ens van obrir moltes portes i després, sobretot, vàrem tenir Naina Moll. Per nosaltres va ser bastant més que una professora. Ella oficialment ens feia francès, era la professora de francès. Quan va començar el curs, l'Aina ens va dir a veure qui voldria anar a classes de mallorquí, deia encara. I bé, unes quantes varen dir que sí. Eren unes classes totalment voluntàries, que es feien quan s'havia acabat a la tarda, quan ja no hi havia, quan l'institut quedava buit, quedàvem, érem les mestresses de l'institut, i quedàvem en una classe, érem un grup molt petit, però de veritat el que feia era que ens explicava
doncs, moltíssimes de coses. Tot el que passava a Barcelona, concretament aquell any va ser l'any de la caputxinada, ella ens va dir, en aquests moments hi ha una gent que està tancada als caputxins, i ens va explicar això, ens explicava doncs, les relacions que havia tingut amb el Joaquim Moles i amb el Comas, que havien estat companys seus, ens explicava doncs, la vida literària de Barcelona, i sobretot ens va fer una altra cosa, que la Maria Antònia i jo vàrem aprofitar molt, que va ser que ens va presentar a tots els, a tot el grup d'intel·lectuals, de gent que anava entorn de l'editorial Moll. Pràcticament dia per dia, la primavera del 68, ella es va enamorar del Jaume Fuster, jo em vaig enamorar del Pere Gabriel, dos nois que feien el servei militar a Mallorca. Quan passegem per Palma, el primer que fem és intentar dedicar-nos a entrar en contacte amb la cultura catalana en aquells moments a Palma. Una de les primeres coses que podem fer a través d'un mallorquí que coneixem amb aquests ambients d'allà, és en Bernat Humà, és entrar en contacte amb la Protectora, que era una societat d'aquestes així una mica antiga, mútua, antiga cooperativa, que tenia un local i que ens el va deixar. Quan arribem allà, ens és bastant fàcil connectar amb tres o quatre nuclis, insisteixo, de cultura catalana, però ja bastant, que portaven ja moltes coses fent, també dels anys 60. En tots aquests àmbits, la Maria Antònia hi és, diguéssim, hi participa a través de l'Institut, igual que participa la Margot i Tomàs, i participa molta gent, no? La Protectora és producte també d'aquest contacte de quatre, allò, no sé, quatre estudiants que han fet la mili i que estem allà fent coses, amb tota aquesta gent que està fent coses, també. Cada vegada que hi penso, encara estic, me reafirmo molt amb aquesta idea, que hi ha com una mena de contacte i de diàleg, per una banda, uns catalans que veiem allà i per altra banda hi ha el grup de mallorquins. Però llavors, uns dels altres ens influïm mútuament, però no uns sobre els altres, sinó ens influïm mútuament, i en conjunt el que hi ha és un reforçament, una reafirmació d'una, diríem, beligerància cultural catalana. I qui encara vos en podria explicar més d'històries és Bloco en Joan. D'ell, de Maria Antònia, quan era petita, em va escoltar ses rondalles. Ses rondalles mallorquines, que de més grandeta va descobrir que també se podien llegir. Amb ell va aprendre a crear històries reals, imaginàries, vés a sabre. Qui és la princesa de Montserrat, Blanco en Joan? Idò, era una princesa més famosa que tots els estels del cel. Un dia vaig fer cap a Montserrat, que és la muntanya més alta del món, on hi cacen els senglars més grossos i més ferotges de tota la terra, i jo anava caçant, armat amb ballestes, escopetes, trinxets, fones i ep, que vaig sentir un crit esglaiós de l'ota. I camina, caminaràs, passava rierons, turons plens de rocam i verdesca, i en tombar un revol d'escaminó i de cabres, m'atropa amb un lleó, un os i una serp, que es barallaven per endur-se la princesa en el seu cau. I jo, els dies de la gran nevada, de vetllades llargues, s'allargassaven les contarelles que no s'acabaven mai. Continuaven l'endemà i l'altre i l'altre. Quan jo tenia l'escarlatina, una rondalla va durar 40 dies, cada vespre. Ja ho veus, els cants no sortim gaire, les rondalles. Els dracs, els llops i les serps s'enduen tot el protagonisme. Ells i altres bestioles de mal averany, com princeses, reis i caçadors. Però vol que vos digui una cosa, no me fa cap enveja. Jo tenc el privilegi de viure a ca nostra amb sa madona aferrada a sa seva falda i això pluc. Sa madona no ha viscut sempre a Biniali. Va viure a Manacor, sa molt anomenada ciutat de Montcarrà, com li agrada dir-ne. Després va deixar Silla i ella i l'amo varen venir en aquesta ciutat. Molt de records, sempre me diu, massa. Penso que aquest premi li ha recompensat tot aquest compendi de voluntat tan fèrria que ella té, que és molt d'admirar i que no tothom pot tenir, també amb el compromís amb el país, que l'ha tingut ja d'antic. Jo, de fet,
Sé que la Maria Antònia, quan ens vam conèixer al cap d'uns anys, amb ella i amb el Jaume Fuster, havíem estat col·legues de partit, que no sabíem, perquè érem tan clandestins que no podíem dir de quin partit érem, però després, en mica, vam anar llaurant una amistat i resulta que portàvem un camí comú de feia molt de temps. Es va travar de seguida una molt bona relació que, de fet, va quallar encara més quan, a partir del Congrés de Cultura Catalana, es va constituir l'Associació d'Escriptors. L'àmbit del Congrés de Cultura Catalana de Literatura, justament, va acordar de crear una associació d'escriptors que unís a tots els escriptors, ja que s'havia fet una feina que no es perdés tot aquest contacte. De fet, els primers autors havien estat els Premis d'Honor de les Lletres Catalanes d'Òmnium Cultural fins aleshores. La Maria Antònia ens coneixem, suposo que era el 89-90. Havia llegit llibres d'ella, però no l'havia conegut. La conec a través del Quim, el meu company, que era doncs, del grup de l'Ofèlia Dracs. Jo vaig a Mallorca per primera vegada a la vida, l'any 93. Vaig a Vinyali, anem amb el Quim. I després, al moment del seu transplantament, la recordo com si ara fos aquella nit, aquella matinada que ens va trucar el Jaume dient toc avui, i que a les 6 del dematí ens vam anar, cap a Bellvitge, amb el Montserrat Baià i amb el Guillem Jordi Graells. I després la batzacada brutal de la mort del Jaume. Que, bueno, la que estava malalta era ella i el que es va morir va ser ell. Se'n va anar a l'hospital i jo altra vegada a casa la mama. I quan la Madonna em va venir a cercar, jo creia que el trobaria a casa nostra, i no hi va ser. I jo mirava la Madonna. On és l'amo? Li demanava sense paraules. I ella, quan em veia que girava el cap, no em contestava. I jo el cercava per tot, i no el trobava per enlloc. I m'esturava a l'entrada esperant-lo, i ell no venia. I jo anava cap a la porta, i cap a la Madonna, i la veia que plorava, però no em deia res. Només m'acaronava i em feia que no amb el cap. I jo tornava a cercar-lo, fins dins del rober el buscava, i davant del llit. I l'amo no era enlloc. I era una tristesa més trista, la casa sense l'amo, tan trista que fins i tot vaig pensar que quan vingués estaria molts dies sense dir-li res, com havia fet amb la Madonna. Fins que un dia la Madonna m'ho va dir. No l'esperis més, reineta. No el cerquis més, que tanmateix no tornarà. Es va morir, Blanqueta. I jo l'escoltava i girava el cap, ara a la dreta, ara a l'esquerra, i una pena molt fonda m'entrava per dins. I totes dues ens varen posar a plorar, jo sense llàgrimes, com l'amo. Jo no el vaig conèixer, l'amo. Na Blanqueta sí que el va conèixer i el va udolar. A vegades penso que a lo millor Na Blanqueta se va morir de pena. Però també és vera que va viure des de dins les històries que sa Madonna va crear. Ha de ser estimulant, això de viure dins un llibre. Sí, és estimulant. Ho heu de provar, si mai en teniu ocasió. I bé, ja me perdonareu, però jo no estic feta tanta gent. Aquesta ciutat m'aclapara i ja m'enyor. Amb el vostre permís, jo me'n vaig cap a Vinyali amb les meves companyes a esperar sa Madonna. Des de que jo soc petit, sempre tinc el record d'haver vengut a veure la Maria Antònia. De fet, quan era més petit, en la Maria Antònia sempre miràvem Estudi Super 3, cada hora baixa venia, ha passat hores baixes aquí, miràvem Estudi Super 3, aprofitava per berenar, miràvem Xinxan, el detective Conan, també jugàvem amb les seves cusses, en Namel i na Blanqueta.
Vinyali és un llogaret de Sencelles. Som uns 200 habitants, si arribam. I és un poble que el seu patró és Sant Cristòfol, el patró dels conductors, perquè estem el que abans era l'antiga carretera que unia tota aquesta contrada d'aquí amb Palma. I Vinyali és un poble que som com una gran família. De fet, ens coneixem tots. Felip, vine aquí. Felip. Però això és una personalitat i nosaltres sí, no som ningú. Som uns equivocs, nosaltres. Menja, vull sortir darrere. No, no, és el que ho dic. Superar la càmera. No, l'Ernest, aquí ho grava, no. Jo l'únic que li vull dir era ser anada bona. De premi de res. De premi, eh? Perquè se mereix això i molt més. Enhorabona. Enhorabona. Molta reina. Ja ho diuen. Que dins els pop petits, ets bons unguents. Ja vols, som molt petits. Què li vol dir, petit? No ho diu per ella. No ho diu per ella. No, pas per ella. Perquè és un trasto. No, ho diu per ella, però ho diu per ella. I de fet, en Maria Antònia ha estat molt arrelada aquí a Vinyali. És una vinyalera més, no és ningú forà. I ella sempre participa en tot en el poble, en tot allò que li proposis, i participa. Sempre està amb les activistes culturals del poble, també. Jo, llegint les obres d'Anna Maria Antònia, el que veig a les seves obres és la Maria Antònia que jo conec. Veig que no és cap personatge, sinó que és ella mateixa. Em dic Guiu, a Polònia Guiu, però tothom em diu Lònia. Alguns ja em coneixeu i els altres sóc jo qui us coneix. És la meva feina. Tu saps aquell dia que anaves a aquell lloc on vas el dimarts i et va semblar que algú et seguia? Doncs sí, servidora. I tu? Tu quedes molt bé a les fotografies, sobretot quan vas amb aquell maletí de pell girada. En tinc unes quantes, si les vols veure, però no patiu perquè no sóc aquí per expulsar les misèries de ningú. No em volia perdre l'homenatge a la Maria Antònia, que em va donar vida ara fa uns quants anys. Devia ser cap a primers dels 80 o dels 70... Ai... Perdó, ara no me'n recordo. Bé, l'Àlex Broc us ho explicarà molt bé. Àlex Broc. Àlex Broc. Hola. Autoritats, amigues, amics, sempre he pensat, sempre he dit i sempre he escrit que la generació dels 70 és la baula que literàriament venç el franquisme. Som tots fills de la postguerra i heretem el legat dels nostres grans que, amb paraules cinerenques, ens havien salvat els mots. Per això, el nostre clar i sincer reconeixement i el nostre lligam d'amistat amb tots els que ens han precedit. N'érem i en som els continuadors. Però aquí hi havia i s'obria una doble possibilitat. Segur que enllà del país ens volien diferents, però hem estat com som.
El llibre d'entrevistes a 25 escriptors nascuts entre 1939 i 1949, La generació literària dels 70, d'Oriol Pidecabanyes i de Guillem Jordi Graells, és una primera carta de presentació i una clara resposta. De la més fosca educació franquista, havíem de sortir espanyols, de dretes i dins la més tancada ortodòxia catòlica. I vàrem, hem sortit, o ens han fet, independentistes, majoritàriament mirant a l'esquerra en colors de diversa intensitat, i agnòstics. Difícils de digerir, benvolgut president, pel drac centralista. Per això el llibre va ser prohibit. Si l'edició porta peu de 1971, no es va poder distribuir ni comercialitzar fins al 1976, un any després de la mort del general Franco. La nostra generació neix, doncs, d'una prohibició, o molt millor, neix contra una prohibició. És el que ha marcat l'itinerari literari i intel·lectual de tots nosaltres, perquè contra aquesta prohibició ens revoltàrem i ens afirmàrem des del lloc que ens era comú, estimat i possible, la llengua i la literatura. Hem fracassat el camí que hem sabut i que ens ha estat possible, un camí obert encara a una possible interpretació històrica. Però es pot dir que fins que no sentirem dalt dels escenaris el "no és això, companys, no és això", que no entenguérem que el camí no seria del tot fàcil i que el futur es construeix amb tots els presents, el nostre i el present dels que han vingut després de nosaltres. Per això, si abans hem afirmat que érem baula, ara sabem i podem dir que també som pont. Pont amb les generacions literàries que ens han succeït i que han fet de l'oasi que nosaltres vàrem trobar i heretar una mar immensa, quasi inabastable, dins les nostres proporcions geogràfiques. I pont també amb la generació política que avui ens governa i que ja no és la nostra, i a la qual demanem i desitgem molt d'encert en les seves decisions, gestions i acció. Maria Antònia Oliver, amb la seva obra literària, ha estat i és una de les més fermes columnes vertebrals de tot el que he dit. Insubornable en les seves idees, majestuosa en la llengua literària i incisiva en els temes que tracta. Vull creure, volem creure, que aquestes són algunes de les moltes raons que possibiliten que avui puguem festejar i celebrar que li hagi estat otorgat aquest 48è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. En nom de tots nosaltres, moltes felicitats, estimada Maria Antònia. Doncs sí, algunes ja fa anys que vam aparèixer als llibres de la Maria Antònia, però em conservo prou bé, no? Si més no, millor que d'altres. No ho diràs per mi. Oh, la senyora Joana, quin honor! Menys riotes, menys riotes. N'hi ha que no hem tingut una existència gens fàcil. I sí, a lo millor sa vida mos ha passat factura i hem perdut sa joventut. Ja vos arribarà, ja. Però allà, a Silla, a Montcarrà, ses coses no eren tan senzilles. Cada dia era tornar a casa corrents, triar nous itineraris cada dia per descobrir botigues diferents, però d'una sola mena. Drogueries brillants amb prestatges plens de productes esponerosos que juraven i perjuraven amb crits de mil colors i formes i volums treure les brutors, brutícies, porqueries,
pols, greix, taques de tota classe. Sentir una espècie de satisfacció fonda en veure la casa tan neta. Un cossiol aquí, un ramell de flors allà, la terrissa plàcida i feliç atalaiada als prestatges, les cadires ufanoses com una hortènsia acabada de regar, els penjolls dringant, infantils i despreocupats, segurs i orgullosos de l'efecte que feien, el trespol fet un llac de lluentons sense màcula, les estores impolutes, com si no haguessin sentit mai el trepig d'una sabata, els coixins estufats, inflats de goig, renovats a còpia de rentades i planxades, les cortines amb un caient blaníssim, mur esponjat i tènue que barrava el pas als mals averanys forasters i acollia amorosament la vida dins el repòs d'una capseta encotonada. I en arribar a la fosca, deixar-se caure retuda i feliç damunt el jaç de llençols blancs mudats cada dia. Potser alguns mascles us preguntareu què hi fa una dona com jo en una professió d'homes. No dissimuleu que ho heu pensat. I qui ho diu que les dones no puguem ser detectius, eh? No vull semblar presumptuosa, però ho faig molt millor que la majoria dels meus col·legues. Sí, com sigui, sempre em quedarà el mèrit d'haver estat la primera detectiu de la novel·la catalana. Algun avantatge havia de tenir ser filla de la Maria Antònia, que com jo va viure molts anys a Barcelona, però va créixer a l'illa, a Montcarrà. En el cas d'aquesta generació, de fet, els que van arrencar amb més força i es va poder arribar a parlar del boom, com el llatinoamericà, que era el boom de la narrativa mallorquina. Hi havia molts més narradors illencs, mallorquins sobretot, i manacorins, fins i tot. Sí, sí, sí. Que no manacorins, pas, sí. Que no, clar, pas, que sí, clar que sí. Que no pas principatins o va valencians, que van sortir molt més tard. El lector català, el llenguatge i l'escriptura dialectal. Va agradar molt. Va agradar molt, va enamorar el lector. En Blai Bonet el passejaven per les cases, als anys 50. Com un producte exòtic. Sí, a vegades tenim aquesta... Eh? Una mica sí. Aquest problema, no? Jo quan vaig arribar a Barcelona em deia com es diu això d'en Lot i Joabert, que no sabeu dir. Doncs és difícil, però no, en el cas de la Maria Antònia, com en el cas del Guillem Frontera, com el cas de l'Antònia Vicenç, com en el cas d'algun més, del Vial Gener, per exemple, doncs jo crec que comencen mirant la realitat i la realitat és turística i això es nota a les seves obres. No? La Maria Antònia comença per aquí, després sortosament doncs ja no parla de turisme, perquè el turisme doncs és una mica una pesta que jo crec que cal evitar, fins i tot literàriament, però que hi és. No parla de turisme, però Mallorca forma part d'un dels eixos troncals de tota la seva obra. Clar, com passa, per exemple, amb el gran Miguel Àngel Riera, o com passa amb el Llorenç Villalonga, no? Jo crec que els illencs no podem defugir el Baltasar Porcel, no podem defugir la insularitat. Jo crec que això de tenir mar per tots costats aïlla, però dona també uns trets molt molt. No us podeu escapar a peu. No ens podem, no. Dona i sempre volem tornar. Una perspectiva molt concentrada de les coses, perquè les illes concentren la realitat. Sí, i també això que deia de la llengua. Els correctors ho fan tot perquè nosaltres parlem estàndard i hem de fer molta força i hem de ser molt, molt, molt intensos amb les nostres prohibicions perquè no passi això. Això és molt curiós. Ah, però és molt interessant perquè és una època en què s'està creant llenguatge, perquè estàs tocant registres nous i estàs intentant sortir de la cotilla d'una llengua que havia quedat ja irreconeixible pels lectors, havia quedat antiga, havia quedat encarcarada, no? I aleshores, des del parlar mallorquí, se'n fa una fórmula literària àgil, musical i molt interessant. Home, en la llengua, la Maria Antònia, és molt important aquesta pastositat, aquesta riquesa... I la música. Diguem-ne, d'expressivitat popular, això és molt important a la Maria Antònia Oliver, molt, molt. Els llamps i els trons sortien de la mar
i feien eco a les muntanyes i cel i terra retrunyia amb renous aixordadors. Na Joana va veure com de la mar sortien una munió de gegants que manotades esbocaven els grans hotels perquè el seu pes no enfonsàs l'illa. Urbanitzacions senceres desapareixien al fons de la mar. Els montcarreners cercaven desesperats refugis impossibles. Al seu voltant només hi havia blau, blau i gegants, monstres amb rostre i cos d'home, i encara no sabia si eren bons o dolents, o si eren les dues coses a la vegada, o si n'hi havia de bons i de dolents, els gegants que sempre havia sentit anomenar, els gegants astuts que dormien amb els ulls oberts i miraven amb els ulls clucs per enganyar els montcarreners. Tot això, pensava na Joana, i en arribar a aquest punt de les seves cabòries es va posar a riure. Era la mateixa rialla de la padrina Margalida, segura, coneixedora del tot el que la voltava. Perquè na Joana, en pensar en Montcarrà, coneixia que Montcarrà havia desaparegut per sempre. I la seva rialla es va tornar una mica trista, igual que la de la padrina Margalida, perquè havien estat els mateixos montcarreners que havien fet desaparèixer Montcarrà. Nosaltres érem una generació de joves escriptors compromesos. En la línia Gramsci vam teoritzar bastant sobre el que seria una literatura nacional popular, que diu Gramsci, literatura nacional i popular, buscant un públic ampli, un públic ampli. D'aquí ve també la voluntat aquesta de professionalitzar els gèneres dels quals ara podeu parlar, la gent que després va formar part del grup Ofèlia Dracs, que era un col·lectiu. De fet, aquest col·lectiu que es deia Trencavel i que publicava articles a Canigó, simptomàticament la seva seu de les reunions setmanals era a casa la Maria Antònia i el Jaume. Clar, ells estaven a casa tot el dia traduint i escrivint i intentant publicar, i vull dir, eren uns professionals autèntics una mica. I això vol dir que toquen les tecles de la ràdio, de la televisió, del teatre, del llibre, de la traducció, és a dir, que no és un escriptor típic, dius tu que ets novel·lista o poeta, no, no, una mica ho ets tot, no? I una mica ve el germen aquí d'aquí, ve el germen precisament d'aquesta, del sindicalisme, podríem dir, que representaria després l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana, que ve de l'àmbit de producció literària, que en dèiem, del Congrés de Cultura Catalana. La dissolució dels límits de gènere, dels gèneres literaris, també era un altre dels propòsits d'aquesta generació. És a dir, liberalitzar, en aquest sentit, no, la producció, la creació. No? I reivindicar també la literatura de gènere, que en aquell moment, per herència del neonoucentisme que havia, doncs esclar, això del gènere era una cosa menor, l'únic que hi havia usat, com aquell qui diu, era el Pedrolo. La literatura de gènere en plural, de sí, gèneres. Sí, de gèneres, de gèneres. Explorar-ho. Sí, sí. Una revolució estètica, de fet, una revolució de cànons, una revolució de models. Llavors hi havia la voluntat de conquerir un públic ampli i vosaltres, els que vau constituir el col·lectiu Ofèlia Dracs, vau dir, bueno, provarem tots els gèneres. Va fer doncs una cosa a l'estil de la Becraft, cosa de, una altra d'eròtica, les 10 pometes del Pomer, una altra de no sé, bueno, vam fer diverses provatures, per dir-ho així, la Maria Antònia també. Per demostrar al públic i per demostrar-nos i per crear públic també, aquesta era una ambició potser exagerada, però existia, no? Clar, perquè una cultura normal necessita experimentar i demostrar que la nostra llengua era capaç de fer ciència-ficció, per exemple. Sí, sí, sí. I en el moment d'abraçar la militància de la literatura de gènere que calia i tot això, la sèrie de l'Ònia Guiu. Vull dir que significativament ella crea un personatge que una mica ja li serveix per anar cobrint diverses etapes i que no és només fer la típica novel·la policíaca, sinó que és sempre des d'una posició molt reivindicativa, feminista, a ultrança, fins i tot. Disculpeu que abans no m'he presentat. Jo som na Joana. I na Maria Antònia no me va posar cognom. Només me va posar una lletra, i millor, perquè la meva vida ja és prou pública, coses de la literatura.
Però si això serveix per donar veu a tantes dones que, com jo, han patit el que no està escrit, benvinguda sigui la novel·la i qui la va fer. Uns quants eren del PSAN, militants des del començament, per bé que la nostra literatura no la veiem com a cap obediència de partit. Estàvem molt convençuts que érem nosaltres els que creàvem la teoria segons la nostra anàlisi, no segons l'anàlisi del partit. A vegades s'ha volgut presentar això com el front cultural de... No, no. Era un grup d'amics, de joves escriptors, absolut, compromesos, sí. Més o menys en aquesta línia de socialisme alliberament nacional. Hi ha, en canvi, un altre tipus de compromís, que també és polític, de la Maria Antònia, que des de bon començament es tradueix en la seua, no només en la seua vida, sinó en la seua literatura, que és el feminisme. Exacte. És la causa de defensa de la llibertat, de la igualtat de les dones. I ella comença des del principi un tipus de literatura que no només trenca amb el cànon del realisme històric, sinó que trenca també amb els models del paper que tenen les dones en aquests mons imaginaris i la manera com les dones escriptores aborden la seva escriptura, Carme? Sí, no, absolutament d'acord. Jo crec que això és un fet que també li passa a la Montserrat Roig, és a dir, que passa a la nostra generació, a totes, i que quan dèieu que buscàveu vosaltres els pares, nosaltres buscàvem les mares. I jo crec que un dels trets fonamentals de la literatura de la Maria Antònia és també aquest, la defensa del feminisme, i això es veu perfectament amb la creació, doncs, de personatges femenins que són fonamentals a la seva literatura. I això causa una gran sorpresa en el públic lector català. És una innovació com a imprevista. Com a imprevista, perquè hi ha la irrupció de dones que escriuen i que escriuen en català i, a més, que defensen la seva condició de dones. És una gran innovació. Però la Maria Albèria ja ho feia, això, no? La Maria Albèria seria el referent, seria la mare d'aquí. Sí, exacte, la mare del tema, jo penso que sí. La Maria Antònia sempre havia dit que a dintre Crineres de Foc hi havia aquest homenatge a la Maria Aurèlia Capmany. Allà les dones encara estan tancades al casal, encara les dones no tenen veu, encara les dones no tenen voluntat, i a Joana es produeix el salt definitiu cap a la voluntat de les dones, cap a la seva veu, cap al seu llenguatge, cap a l'expressió del cos, cap a la vivència total del plaer a través de la literatura. Aquí, a Barcelona, tot és tan fàcil, tan superficial. Aviat està dit. Com es nota, senyora Joana, que no heu trepitjat mai el barri xino? I com se coneix, moneta, que no m'has llegit a bastament? He trepitjat tantes o més ciutats que tu, però sa vida no és tan senzilla. No sap lo que és carregar amb espès de sa família, de silla, de tanta mesquinesa. A ses dones sovint només mos queda sa venjança. Jo estic emocionada perquè finalment em puc venjar, perquè la cerimònia és la cerimònia, una cerimònia amb totes les de la llei. Quan vaig prendre aquesta decisió, també vaig decidir això. M'hi casaria amb totes les de la llei, és a dir, faria totes les embustes que calgués perquè la llei, que m'havia negat tantes de coses, em permetés casar-m'hi legalment. I no ha calgut fer cap embusta, cap ni una. Ja hem arribat al portal del Mirador. He pagat perquè l'obrissin. És més bonic que el portal gran, que l'obren sense pagar per unes noces de primera com les meves. Però jo he volgut entrar per aquí. Au, entrem, Bernat. No, no hem fet tard. Hem arribat just a punt. Ja sona l'orgue. Unes noces de primera. M'heu fet la vida impossible, cosins estimats, com me la varen fer els oncles, però he guanyat jo. I he lluitat anys i més anys per tenir el que era meu, vosaltres, el Gili, el meu marit, tots em volíeu una tallada. M'heu deixat amb ben poca cosa,
però tanmateix n'he sortit guanyadora. No l'esperàveu, aquest casament, eh? Encara em volíeu prendre fins i tot allò que he guanyat jo tota sola, amb el meu esforç. I heu estat a punt d'aconseguir-ho, malparits. Sí, sou malparits, com els teus pares, Tinita, que Déu o el dimoni o qui sigui hagi castigat. Ja hem arribat a l'altar, Bernat. Hem vingut aquí a fer una representació. La Seu és un teatre. Lluny de Montcarrà, vaig respirar aire nou. Vaig conèixer gent i llocs suggerents. I em van créixer unes ganes terribles d'obrir una finestra al món. La Maria Antònia també la va obrir, aquesta finestra, perquè hi entressin històries i veus que venien de lluny. I les seves històries i els seus personatges també van viatjar cap a altres indrets i van parlar en altres llengües. La Caitlin McNurney ho sap molt bé. Caitlin, welcome. Thank you for being here. Nice to be here. Serendipity és una de les paraules que fan la vida difícil per als traductors i traductores. Es refereix a una aptitud de descobrir casualitats felices per accident. És així que vaig començar a traduir la prosa de Maria Antònia Oliver. Li havia fet una entrevista l'any 86 per al llibre On Her Own Behalf, en el qual apareixen traduïts a l'anglès dos contes seus. Maria Antònia havia coincidit amb la cap de producció de Seal Press a la Fira del Llibre de Frankfurt i volien una traducció d'Estudi en Lila. Ella va pensar en mi com a possible traductora. Així va començar una feliç relació no només professional, sinó d'una gran amistat. El gran avantatge de treballar amb una autora amiga és evident. Jo podia fer preguntes quan tenia dubtes. Vaig seguir amb les novel·les policíaques protagonitzades per Lònia, Antípodes, El sol que fa l'ànec i el conte On ets, Mònica. Després vaig traduir Tallats de lluna i un primer capítol de Crineres de foc, però ara, sense el Seal Press, no hem pogut trobar una editorial per publicar aquelles novel·les a l'anglès. Per cert, algunes de les obres de Maria Antònia també han estat traduïdes a d'altres idiomes: l'alemany, francès, espanyol, italià, portuguès, neerlandès i d'altres, i especialment Estudi en Lila, que té múltiples versions. Maria Antònia també és traductora, és una dualitat escritora-traductora que és una estructura que també apareix en algunes de les seves novel·les. Va traduir obres ben difícils, de l'anglès al català, per exemple, Moby Dick, i alguns títols de la Virginia Woolf i moltes altres coses. Amb experiències tan similars, ella m'ha pogut ajudar molt en la gran feina que és transformar una obra per oferir-la a una altra cultura. Gràcies. Gràcies. Però la mar no és sols un enemic de l'home que li és aliè, sinó que també és un esperit maligne per al seu propi llinatge. Considereu la subtilesa de la mar. Les seves criatures més terribles s'esquillen sota l'aigua, invisibles a la seva major part, i s'amaguen sota els tons encisadors de l'atzur.
Considereu també la diabòlica brillantor i la bellesa de moltes de les seves tribus més despietades, com per exemple la forma exquisidament embellida de moltes espècies de taurons. Considereu encara el canibalisme universal de la mar, totes aquestes criatures seves que es devoren mútuament i es fan una guerra eterna des que el món és món. Considereu tot això i llavors gireu-vos a la terra verda, amable i dòcil. Considereu-les totes dues, la mar i la terra. No trobeu una estranya analogia amb alguna cosa de vosaltres mateixos? Car així com aquest oceà aclaparador rodeja la terra verdejant, així en l'ànima de l'home hi ha una Tahití insular plena de pau i joia, però encerclada per tots els horrors de la vida mig coneguda. Que Déu us guardi. No us allunyeu d'aquesta illa, que no hi podreu retornar pus mai. Traduir és una lectura a fons, una dissecció literària. Traduir és escriure de nou, però amb unes limitacions que no tens quan escrius una cosa pròpia. Com a traductora, la crítica més dura que em podrien fer seria dir-me que milloro l'original. Encara vivim en un patriarcat i n'hem de ser conscients. Les coses encara són massa patriarcals i encara hem de lluitar contra això. Jo espero que s'empenta de Catalunya per tenir un país propi i un estat propi arribi també a ses illes. A ses illes també hi ha gent que vol amb un estat propi i en el País Valencià també. Jo només faig diferència entre les coses bones i les coses que no són bones. I per a mi és tan important una novel·la policíaca com una novel·la onírica o una novel·la que explica les coses tal com les veu. L'únic que ho diferencia és que sigui una bona obra o que no ho sigui. Soc el president d'Òmnium Cultural i... Ah, sí? Bueno, doncs molt de gust, igualment. Sí, sí, ah, sí? Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Doncs miri, que jo la trucava per donar-li una bona notícia, espero per vostè també, i és que estàvem reunits al Premi d'Honor de les Lletres Catalanes avui aquí a un hotel de Barcelona, i doncs després de totes les propostes i de totes les candidatures, doncs el jurat ha decidit, doncs, enguany aquest 2016, doncs, atorgar-li a vostè, doncs, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes d'aquest 2016. El president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, lliurarà el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Òmnium Cultural, amb un jurat format per Margarida Aritzeta, Fina Virolés, Marta Butxaca, Lluïsa Julià, Joan Mas, Anna Sallés, Carles Solà, Toni Soler i Quim Torra, valorant la qualitat i significació del conjunt de la seva obra narrativa, la seva tasca com a traductora i el compromís social i amb els Països Catalans, ha decidit atorgar el 48è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a Maria Antònia Oliver i Cabré.
autoritats, amics, amigues, em permetreu que abans de començar el meu discurs compartesqui el premi que m'han donat amb en Jaume Fuster, que va ser... que va ser el meu amic, el meu home, el meu company, i el vaig estimar molt. Quan era joveneta, jo i altres amics escriptors anàvem molt a fer xerrades, així en dèiem, allà on ens ho demanaven. I anàvem sense cobrar, per parlar de literatura, però sempre acabaven parlant de política clandestina, que de política normal no n'hi havia, que era, en realitat, el que ens interessava, el que interessava a la gent que venia a escoltar-nos. Jo hi anava més que els meus amics homes, perquè els organitzadors sempre em deien que necessitaven una dona. I d'escriptores joves n'hi havia poquetes. Aleshores jo em sentia florero. I si em deien, i com que ets mallorquina, millor, que així matam dos pardals d'un tret, jo em sentia ensaïmada. Sentir-se florero i ensaïmada no era el millor estat d'ànim per participar a una xerrada. Però jo hi anava i ho feia tan bé o tan malament com els meus companys. I anava perquè parlant amb la gent ens enriquíem la gent i jo. Ens empoderàvem i per tant ens sentíem més segurs i més lliures. I això, amb el dictador encara viu o ja ben mort, era el que més necessitàvem aleshores. Ara que m'han concedit aquest premi, també m'he sentit una mica florero perquè som dona. Perquè només som la quarta de 48 premis que s'han donat en aquest món tan patriarcal. Quan hi ha tantes dones que l'haurien pogut rebre, i no només escriptores, sinó científiques, filòlogues, bruixes valentes, que lluiten per tenir un lloc igual que els seus companys homes. No m'he sentit tan ensaïmada com quan era jove, perquè d'homes i llencs com jo n'hi ha uns quants que l'han rebut. Però he de dir que no m'agrada que es digui Premi d'Honor, perquè em vaig criar amb l'honor a la pàtria, a les forces armades, a l'honor al caudillo i, sobretot, perquè fa temps que vaig descobrir que l'honor és un valor mascle i, com a femella que som, no m'interessa. He de dir també, però, que estic contentíssima de ser aquí, que estic més que satisfeta que m'hagin concedit el premi Col i Flor d'enguany, que és així com l'anomenaven en Joan Sales i la Mercè Rodoreda a la seva correspondència. El fet de ser escriptora no vol dir que sigui una persona diferent de les altres. Com tota persona, hi ha coses que m'agraden i altres que no. El que més em preocupa ara és el que s'anomena la crisi dels refugiats, que és una forma de minimitzar els milers de morts a la Mediterrània. Vull llegir-vos una frase d'un article d'un periodista i escriptor de Manacor, l'Antoni Riera Vives, que resumeix a la perfecció el que jo sento. La Real, els Ams, la Marineta, són noms de llocs tocats pel desastre de la guerra, on moriren en batalla centenars de soldats de l'un i l'altre bàndol. A Manacor, centenars de persones eren afusellades als cementiris per la seva sola pertinença a unes idees de llibertat. Però l'horror no hauria de tenir nom ni lloc ni ser patrimoni forçat de ningú quan són les persones que el pateixen. Afganistan, Palestina o molt més greument Síria pateixen avui l'espant de les armes i les bombes.
l'horror s'ha professionalitzat i s'ha modernitzat per fer-se més acarnissat i efectiu. I la gent en fuig desorientada, tristíssima. Ens hem familiaritzat amb topònims com Lesbos o Idomeni, els llocs on la vella Europa acaramulla refugiats i vergonya. Aquesta vella Europa que negocia en doblers la dignitat de les persones tractades en ramats, expulsades, deportades a Turquia, abandonades per la humanitat a la més seva estricta humanitat. Molts parlaran de vergonya aliena davant l'actitud indigna dels nostres governants. A les nostres mans, però, tenim el vot i tenim la capacitat de mobilització per fer canviar de parer i d'actitud els qui actuen en nom nostre. La vergonya no és aliena, és ben nostra també. Hi ha altres coses que no m'agrada, que no m'agraden, com és ara l'escalfament global, el pla hidrològic, l'atac continuat dels governs espanyols contra el sobiranisme dels pobles que conformen l'Espanya inexistent i contra les persones que volem decidir el nostre futur. Com a escriptora, després d'anys en què les paraules havien deixat de ser-me amigues, vull tornar a crear mons com em va ensenyar a fer-ho l'oncle avi Joan, on es mesclin la vida de cada dia i la imaginació, la vetlla i el somni, el dolor i la felicitat, la màgia i el natural, perquè tot pertany a les persones. Com a escriptora i com a ciutadana no em puc deslligar de les coses que passen al món, de la violència masclista, de la destrucció moral, psíquica i física de les guerres, de la incomprensió i la intolerància. Però tampoc no em puc deslligar de l'amor entre les persones, de la solidaritat, dels avenços que anem fent la gent que habitam aquest planeta nostre. Un parell de coses que vull dir perquè avui és el meu dia. I he dit un parell, però he de dir un parell mallorquí, que vol dir uns quants, unes quantes coses. Escriure en català encara és difícil perquè el català encara és una llengua minoritzada. I ho serà mentre tots els productes que comprem al súper no estiguin escrits també en català. Em vaig fer independentista a Palma, naturalment independentista dels Països Catalans. Només els principatins sou prou forts i reiteratius en les vostres demandes com per no haver de pensar en ningú més. Estic segura que veuré la independència de Catalunya. Esper, confiï, gos exigir que el primer govern de la República Catalana pensi en els germans del sud i d'enllà de la mar. Seré feminista mentre al món hi hagi una dona amb burca i estic contra l'ablació del clítoris. Les dones són més lectores que els homes perquè les dones no tenim la moral del profit tan aguditzada com els homes i, en canvi, els homes no tenen tan aguditzada la moral del gaudi com les dones. I per acabar, reivindico el dret a dubtar. Moltes gràcies.